vaig decidir rebre el sacrament del baptisme, vaig fer la primera comunió i em vaig confirmar. Aleshores, per mi va ser un dia únic i irrepetible perquè ho vaig sentir amb molta força al meu cor i vaig sentir la companyia de tota la comunitat cristiana. Va ser a la catedral de Girona, amb Fra Octavi Vilà, i va ser un moment únic i irrepetible. Per mi ha sigut com fer oficial la meva relació amb Déu i dir-li que estic molt agraïda perquè quan vaig sentir la crida, la seva crida, doncs m'ha canviat la vida a nivell personal i a nivell laboral, perquè ara em dedico al servei funerari on acompanyo a les famílies dolents i sento que estic en propòsit de vida gràcies a la seva crida. I així, doncs, a través de la força de l'Esperit Sant, doncs, poder ajudar a la gent que ho necessita i transmetre la calma i l'amor que es necessita en aquests moments difícils.